Hola, sóc Juan Tormo, sóc professor de la Universitat Politècnica de València i professor de la Universitat Sènior de la Universitat Politècnica, en companyia de la Mancomunitat, dels municipis de la Safor. Estem duent un curs sobre la Vall Digna i sóc el professor que impartís aquest monogràfic sobre la Vall Digna. Tinc l'oportunitat de tindre uns alumnes meravellosos que, per poder-los fer descobrir un territori que tinguem molt pròxim, però que, com totes les coses quotidianes, no les apreciem fins que ens clavem dins d'ell i intentem descobrir-los tots els dies. Entonces, el curs monogràfic consisteix bàsicament en, a part de descobrir la Vall Digna, fer un debat sobre els possibles desenvolupaments urbanístics i territorials d'aquest territori. Per això, primer que res, com qualsevol treball de professional tècnic, d'ordenació del territori, n'hi ha que fer una eixida de camp i descobrir sobre el mateix territori quines són les característiques i quines són les nostres impressions personals sobre aquest territori. Justament avui han tingut lloc aquest primer contacte en el territori, descobrint quins són una sèrie de punts singulars que no són tots, sinó uns diversos ecosistemes que existeixen en la Vall Digna, que va permetre-nos després prendre decisions a l'hora de fer el debat sobre els possibles desenvolupaments d'aquest territori i fer les propostes corresponents. Buenas tardes. Mi nombre es Germán Fernández Chávez. Soy alumno de la Universidad Politécnica de Valencia Senior. Y esta mañana hemos salido con nuestro profesor Juan Tormo a recorrer la comarca de la Vall Digna. Ha sido para mí una grata experiencia de la que me voy contentísimo porque he descubierto cosas que jamás hubiera imaginado que estaban, siendo como soy de esta comarca, pero siempre ver lo más cotidiano y lo más normal. He hecho una promesa de que voy a volver con mi familia a hacer el mismo recorrido, entonces yo como guía, y no me niego a volver a repetirla con Juan Tormo, que es un gran profesor y un gran guía. Bona vesprada a tots. Jo sóc Pepa Bonet i Millet i sóc alumna per segon any consecutiu de la Universitat Sènior. Ha estat una jornada molt aprofitosa i molt interessant. Jo crec que per allò del concepte de Safor, jo ara, després de tindre l'edat que tinc i estar a la universitat com a dona sènior o com a curs sènior, entenc el que són els valors de tot allò que siga paisatgístic, cultural, de naturalesa i de més de la Vall Digna. Ara entenc els companys o els veïns de la Vall Digna per allò de la reivindicació de la seva segona, de la seva subcomarca, que és la Vall Digna. Una vall preciosa.